empieza el cole otra vez. Todos a temblar, ya nadie me puede parar. Adiós, mamá, descansa que ya me voy. ¿Cómo? ¿Piclón? ¿Qué bonita? Somos mis compis y yo. Pronto voy a vivir mil aventuras más. No me quedes atrás. Vamos al cole, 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 cole. El sentiment del professorat en els darrers cursos, vull dir, està sent doncs, de molta preocupació, sobretot perquè, bueno, perquè s'està atacant molt directament a l'escola pública. El canvi de govern el que ha fet ha estat incrementar molt més aquest esperit d'atac i de minvar els drets del professorat, de la imatge del professorat davant de la societat i vull dir, els retalls que, bueno, que s'estan anunciant. La ràtio, diguéssim, que ja s'ha establert, diguéssim, de partir, em sembla que s'ha comentat a partir de 27 alumnes. La veritat és que estàvem també molt de que el tall es fes a 30, vull dir, no fa gaire ho parlàvem amb el director de l'escola, això suposaria, bueno, ja en aquest darrer curs nosaltres en aquesta escola hem perdut fins a 3 professors. Estem en un moment crític amb el tema de les retallades. Ens han retallat de tot. Ja estan, nosaltres, tots els pares que estem involucrats en això, estem creient que volen l'eliminació de l'escola pública. I això és el que hem de lluitar perquè no sigui. El augment de ràtios, la disminució de mestres, ens han tret la sisena hora. O sigui, ja no sé què més poden fer. L'únic que si no ens belluguem, si no fem coses, no aconseguirem res. Nosaltres, els que estem aquí, o els pares d'aquest poble, que és Mollet, estem lluitant junts totes les ampes de les escoles públiques perquè la nostra opció ha estat l'escola pública i veiem que amb tot el que està passant això no són petites retallades econòmiques ni la situació de crisi justifica el que està passant perquè el que està passant és que s'estan carregant l'escola pública. Veiem que amb l'augment de ràtios les infraestructures parades no hi ha dedicació per les infraestructures que manquen, les que estan fetes no s'estan mantenint, els mestres especialistes per educació especial, etcètera, etcètera. Aquest curs ja està molt reduït, les baixes no es cobriran. Tot això el que significa, evidentment, és un atac frontal a la qualitat. Se m'acudeixen molts motius per anar a la vaga el proper dimarts. Us n'explicaré un, que és econòmic. L'any passat, el 2011, els meus ingressos en relació amb els que vaig tenir el 2007 van ser 7.000 euros menys. Vaig tenir una pèrdua de 7.000 euros en comparació al 2011 al 2007. En aquest període de temps, l'IPC de Catalunya ha pujat un 8,6%. Això fa que, segons els meus càlculs, la meva pèrdua de nivell adquisitiu en relació del 2007 al 2011 sigui gairebé d'un 25%. Per tant, jo em considero una persona bastant austera, però tot i així, darrerament, doncs, tinc problemes per arribar a final de mes. Enfadada, indignada, de tot. Per les retallades econòmiques, per l'educació, la sanitat, és que no és just. Podien retallar, a veure, els sous dels polítics, les pensions vitalícies, els cotxes que tenen, tot això podien retallar i amb tots aquests diners podien tenir els nostres nens i les nostres famílies educació gratuïta i de molt bona qualitat, com tenim ara, i no retallar-la, i tenir una bona sanitat. Comissions Obreres ha convocat a Catalunya i a la resta de l'Estat una vaga de tota l'educació, des del 03 fins a la universitat, des del professorat fins al personal laboral i el lleure educatiu. Amb aquesta vaga, els professionals de l'educació volem dir prou a l'agressió tan brutal que està patint l'ensenyament del nostre país. És una agressió sense precedents, que va començar amb les retallades de la consellera Rigau, que va aconseguir que Catalunya fos la comunitat autònoma que més ha retallat en educació de tot l'Estat i que ara s'afegeixen les mesures del ministre d'Educació, el ministre Wert. Això, el pitjor de tot,
és que va en contra de l'èxit escolar, que tant parla la consellera, que va en contra de la qualitat de l'ensenyament, que no es podrà atendre a la diversitat de la manera que es venia fent fins ara i que, a més, el pitjor de tot és que 3.000 persones que en aquests moments estan treballant com a interins i substituts aniran al carrer al mes de setembre. Per això, Comissions Obreres i la resta de sindicats han convocat aquesta vaga i que demanem i fem una crida a tot el professorat i a la comunitat educativa a que participi activament tant en la vaga com en les manifestacions que es convocaran.